Avui amb un llibre que us volem presentar, un llibre de l'editorial Rafel Dalmau, és el llibre de la pesta de Coral Quadrada. Parlarem doncs d'una època molt fosca de la història europea, la pesta, amb Coral Quadrada. Bona tarda. Hola, bona tarda. Coral Quadrada, seu professor d'historiografia i d'història de les dones a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Heu escrit ja diferents llibres, el llibre L'aixada i l'espasa, és correcte? Sí. Aquest tractava sobre relacions entre camp i ciutat a l'edat mitjana. També a la Mediterrània, cruïa de mercaders, sobre el comerç al segle XIII al segle XV. L'edat mitjana i les dones, doncs, seria la vostra especialitat. Exacte, sí. Sí, perquè també n'he escrit altres de dones, que molt bé. Heu coordinat, sí, també altres obres sobre el tema de les dones i gènere. Exacte. Ara parlem de la pesta, aquest és el nou llibre que acabeu de publicar, el llibre de la pesta, una epidèmia que va afectar força Europa, també Àsia, mitjans del segle XIV. Es diu que és una epidèmia que va matar quasi un terç de la població europea, és així? Bé, això és el que diuen les cròniques. El que passa que, i això també ho explico, en aquella època encara no portaven una comptabilitat massa fiable, per dir-ho així. O sigui, els primers contes que tenim seguits de contes que se'n diuen del Morbo es fan a finals del segle XV. O sigui que des del 1348 fins a finals del 1400 doncs hi va quasi bé un segle i mig. I tampoc aleshores són fiables. És a dir, que barregen unes malalties amb altres, o sigui, comptabilitzen morts, però no saben exactament a quin tipus d'enfermetat o de malaltia correspon. Llavors, doncs, això que es diu el terç, surt a totes les cròniques. És clar, ho hem de dir, perquè a les cròniques de l'època ens parlen sempre del terç. Però és que si es va mirar així una mica amb deteniment, ens adonem també que el terç apareix al llibre de l'Apocalipsi i ells estan molt arrelats al que diuen els evangelis. I llavors en l'Apocalipsi de Sant Joan es parla de que vindran els 4 genets de l'Apocalipsi i que llavors es morirà el terç de les plantes, el terç dels animals, els terç dels homes, i per tant ho repeteixen. D'acord. Aquesta malaltia, la pesta, va coincidir en alguns moments amb la lepra, la sífilis, tuberculosi, totes aquestes malalties eren presents al mateix moment, no? Bé, hi ha com una cronologia de les malalties. N'hi ha que apareixen abans i n'hi ha que apareixen després. El que passa que poden coexistir, també. O sigui, a veure, la lepra és molt anterior, molt anterior. Però això no vol dir que no hi haguessin epidèmies de pesta, també, perquè jo parlo, per exemple, d'una epidèmia que no se sap ben bé si era pesta o no, de Tucídides al segle IV abans de Crist. O sigui, però n'hi ha, i es van repetint. Però la sífilis, per exemple, concretament a Europa, no apareix fins després de la descoberta d'Amèrica. I per això se l'anomena la venjança americana. Nosaltres arribem allà i hi ha una baixada tremenda de població. Està clar que nosaltres anem a conquerir Amèrica amb una mà, amb una creu i amb l'altra amb l'espasa, i per tant matem, no? Però s'ha demostrat que les baixes més importants són per malalties. Per exemple, perquè allà la grip, per dir-ne una, és desconeguda i arriben amb tota una sèrie de bacteris i de virus i llavors doncs els indis queden infectats i es moren com a mosques. Però la sífilis aquí no existia, apareix bé a partir de la conquesta d'Amèrica, o sigui que després sí que, per exemple, podran coexistir, però tenen una certa cronologia, o sigui, no sempre estan totes a la vegada
i unes han sigut abans que les altres. Els primers hospitals per leprosos, que se'n diuen els masells, els tenim a Europa, són els primers hospitals que apareixen i estan datats ja en el segle X. En tot cas, la pesta sí que va coincidir amb, no pas una malaltia, però les guerres també, que van fer inflar potser el nombre de morts. Sí, és que el segle XIV és també la guerra dels 7 anys, és del segle XIV, o sigui que es dona entre França i Anglaterra, i són 100 anys. O sigui que, i són els 4 genets, de l'Apocalipsi són completament presents, que són la fam, la guerra, la pesta i la mort. I campen a base de bé. O sigui, per això d'aquí ve tot aquest drama, no? Perquè la gent està convençuda de que el món s'acaba. Estan convençudíssims. Tornarem sobre el context històric, però potser l'origen d'aquesta malaltia i els símptomes. Què és la pesta? La pesta és una infecció causada... Bueno, en realitat n'hi ha 3 tipus de pesta, i perquè hi ha una pesta, diguem-ne, pulmonar, que es transmet com la tuberculosi, per l'aire, o sigui que llavors els metges de l'època, que en realitat pobres, doncs donaven unes interpretacions tal com podien, no? O sigui, per exemple, parlen de la conjunció dels astres, dels satèl·lits i tot, però dintre d'aquestes interpretacions més o menys aventurades hi ha els que s'anomenen contagionistes, i aquests de contagionistes parlen d'un contagi, i parlen de l'aire i de l'aigua. I diuen que si hi ha la corrupció de les aigües o la corrupció de l'aire, la gent es contagia d'uns als altres. Per tant, quan acusen els jueus d'enverinar els pous, són els causants de la pesta perquè estan corrompent les aigües. O sigui, això té un sentit realment important en aquest sentit, no? En aquest temps. Però sí, hi ha aquesta pesta que és pulmonar, hi ha una pesta bubònica i la pesta septicèmica, i la septicèmica és la pitjor de totes, que està causada per el bacteri que és el Yersinia pestis, o en realitat el bacteri és... I llavors, doncs, aquesta produeix unes taques negres de seguida, i la letalitat és de quasi bé del 100%, o sigui, es moren al cap de 48 hores. És per això que es coneix com a pesta negra, també, per les taques. Exacte, per les taques, sí. Per les taques que es produïen en els cossos, no? I començaven a posar-se negres i ja sabien que l'endemà es morien. En realitat, el pànic va ser extraordinari. Aquesta malaltia mata molt ràpidament? N'hi ha, o sigui, tant la bubònica com la pulmonar tenen un tant per cent menys incident de morts, o sigui que poden, diguem-ne, algú es pot salvar, per dir-ho així, no? Una és del 60%, l'altra és del 70%, però la septicèmica és de més del 90%, o sigui que... I a vegades poden durar una setmana, o poden durar 15 dies, però no massa més, Ja us dic, la pulmonar, la septicèmica és fulminant. És que es coneix l'origen d'aquesta malaltia i de quina manera va arribar al nostre país? En realitat procedia de les estepes asiàtiques, i llavors des d'allà, per el que en aquella època es coneix com la ruta de la seda, que és la ruta dels mercaders, Marco Polo, tot allò que sabem, no? I que arriben a l'estret del Bòsfor, i que des d'allà surt la ruta de la seda que va fins a la Xina, no? A la Índia, a la Xina, etc. Doncs des d'allà es transmet. I són els vaixells infectats, no? Perquè és la rata, l'agent conductor. Hi ha una rata, la rata negra, és la que queda primer infectada, i la rata, els polls de la rata passen en els homes, i llavors són els mateixos polls els que inoculen al picar i les puces, al picar els homes, llavors inoculen el bacteri, el Yersinia pestis. I això no es descobreix fins al segle XIX.
això, vull dir, que va ser així. I en realitat l'erradicació de les rates no ho van fer-ho, diguem-ne, no va ser una cosa provocada per la gent, perquè en sapiguessin tot aquest mecanisme, es descobreix molt més tard. Es va anar desplaçant perquè va ser la rata grisa que entra amb els vaixells americans la que desplaça la rata negra, i la rata grisa no fa d'agent conductor. Sembla que en algun moment fins i tot es va sospitar els gats. Sí, també, o sigui, en realitat a veure, més endavant sí que ja saben més coses, o sigui, no és el perquè sí, no? La qüestió aquesta per exemple, d'algun conte com el flautista de Hamelin, no? Això jo ho vaig estar buscant i en realitat no és un conte, és que després siguin els germans Grimm o Andersen els que us transmeten, sinó que és Goethe. I Goethe el que fa és versificar una llegenda antiga de Hamel, d'un poble d'Alemanya. I en realitat el que estan explicant és la rata, perquè és el flautista que arriba al poble per erradicar les rates i com que després no li paguen el que han de pagar s'endú els nens, no? Però és molt metafòric, però en aquell moment ja saben més. Veurem quin és el llegat en la cultura o en no ho sé, els coneixements que tenim avui dia sobre aquesta malaltia, però si tornem sobre el context històric, en el vostre llibre dieu que el primer gran atac de pesta a Europa va ser el 1347 i els darrers documents a l'Europa occidental foren el 1720 a Marsella i a Porto el 1899. Si fem un context històric una mica, com estem? I encara a principis del segle XX, a principis del segle XX hi ha la pesta daurà a Argèlia, que a mi és novel·la amb el llibre de la pest. Doncs aquí també és força recent, malgrat tot. Sí. Encara hi ha llocs on hi ha focus actualment, o sigui, a veure, molt controlats, però hi ha alguns focus petits a Sud-amèrica, en alguns llocs d'Àfrica i a la Índia. Però, clar, avui en dia tenim moltes més maneres de controlar i molts més recursos mèdics, no? Justament el context històric a nivell de societat, de medicina en aquesta època, a partir del 1347, no ho sé, com era la societat en aquest moment i és que, suposo que no, però com estava preparada a rebre una malaltia com aquesta? No estava preparada, no ho estava gens. O sigui, quan jo dic que realment estan convençuts de que el món s'acaba, és veritat. O sigui, és que hi ha un pànic col·lectiu molt gran. O sigui, no saben fer-li front de cap de les maneres. O sigui, la gent fuig, la gent marxa. L'única manera diguem-ne, la reacció més comuna és sortir corrents, o sigui, però en les cròniques ho expliquen, que els marits abandonen a les dones, els pares abandonen els fills, els metges fugen, els capellans fugen, tothom fuig. O sigui, una mostra és allò del Decameró de Boccaccio, no? El Decameró de Boccaccio en realitat són joves aristòcrates que se'n van corrents de la ciutat de Florència perquè arriba la pesta i se'n van al camp i llavors s'entretenen explicant-se contes, però és així i jo el pròleg del Decameró l'utilitzo bastant perquè és que dona una visió molt, molt fidel al que realment va passar. Hi ha rastres, doncs, a part d'aquest cas, de saber potser al nostre país algunes zones on es va notar doncs, una fugida massiva de la gent? En realitat no tenim una literatura tan clara com la italiana, però sí que tenim altres coses. Per exemple, no sé,
a Tàrrega i en altres llocs, i a Barcelona, però també a Perpinyà, i en tots aquests llocs el que sí que tenim sempre escrit són les processons, surten en processó, tots surten en processó, juren, no juren, prometen solemnament que mai més blasfemaran, perquè és clar, la qüestió, ells estan convençuts de que això és un càstig diví. Això és Déu que els castiga, perquè s'han portat malament. I llavors, doncs, surten i fan totes aquestes coses, o sigui, això vol dir que encara estan a ciutat, que no és que marxin tots corrents, però, esclar, també es va donar, però potser no expressat amb el detall que ho expressa Boccaccio o que expressa Matteo Villani quan parla de les cròniques de Florència, que allà ens ho expliquen amb tot el detall i d'una forma molt, molt novel·lada, molt literària. No? Aquí nosaltres tenim dietaris, que els dietaris expliquen, doncs, donen la notícia molt escueta i diuen, va sortir la processó i va donar la volta i va anar a la seu i es va prometre solemnament no tornar a blasfemar, per exemple, i coses d'aquestes així, però no tenim altra cosa. Jo he jugat una mica amb tot, per això diguem-ne la documentació que utilitzo és una documentació bàsicament catalana i italiana, perquè el que no trobo tant aquí ho trobo més en allà, però en realitat podem extrapolar també, podem donar-nos compte, perquè per exemple, no sé, en l'arxiu de la Catedral de Barcelona doncs, hi ha els llibres comptables dels mercaders d'aquesta època. Sí. I els llibres comptables, a veure, un es preguntaria, i per què hi són els llibres comptables en un arxiu catedralici, què hi pinten en allà? Bueno, doncs són els llibres comptables perquè en realitat ho han deixat a l'església pensant-se que era la fi del món. Déu-n'hi-do. Sí. Sí. En general la gent que fuig és la gent de ciutat, és aquí on la malaltia és més present? No, però la gent del camp també va a ciutat, perquè, o sigui, hi ha un descontrol general. La gent del camp també a vegades va a ciutat, però perquè es creuen que potser estaran més ben atesos, però llavors això és al revés, l'hacinament. O sigui, quan la gent està més amuntegada és pitjor, perquè el contagi pot ser molt més directe. En realitat a Montpeller, per exemple, hi ha una importantíssima universitat de medicina i es mor quasi bé es moren tots els professors. I això és igual com es moren els metges que escriuen, el Jaume d'Agramunt escriu un tractat de pestilència, diguem-ne, per donar consells de fer front a la malaltia i mor de pesta. I això ho trobem a tot arreu, es moren els canonges, es moren... vull dir, hi ha gent que ha dit que la pesta era una malaltia, gent, vull dir, historiadors, democràtica. I a mi no m'agrada aquest terme de dir la pesta era democràtica. Ho han utilitzat per dir que es moria tothom, amb independència de classe social. Jo crec que no és ben bé veritat. O sigui, si hi ha més misèria, hi ha més possibilitat de contagi. Ara, és veritat que quan ja s'està contagiant i no han arribat encara a segons quines mesures d'higiene o de quarantena, etcètera, doncs sí que és veritat que a vegades tots els canonges d'una catedral queden empastats i es moren tots. El papa, per exemple, i això també és curiós, el papa està a Avinyó, perquè en aquell moment ja estem en ple cisma d'Occident. Hi ha un papa a Roma, hi ha l'altre papa a Avinyó, i després al final també hi haurà el papa Luna, que estarà a Peníscola, però bueno, vull dir, hi ha el papa a Avinyó, en realitat, doncs el papa no s'empesta, perquè un metge de la Universitat de París se li acut fer fogueres per purificar l'aire, sempre amb aquesta idea de la purificació de l'aire. Però a Avinyó, en ple estiu, purificant l'aire amb fogueres, fa tanta calor allà que el bacteri de la pesta necessita una certa humitat per
per viure, no? Ho tallen el contagi, però, diguem-ne, amb una altra idea, amb la purificació de l'aire, però el papa no mor. D'acord, doncs és amb aquest moviment de la gent que es va anar extenent la malaltia, però una persona ja contaminada, malalta, com vivia? No vivia gaire, la veritat és que no tenia gaires recursos, o sigui, es moria, vull dir, i no hi havia qui l'ajudés, perquè tothom fugia, o sigui, és que ens és difícil fins i tot de nosaltres, per la nostra mentalitat, comprendre aquest pànic col·lectiu, entendre'l, jo he fet molts esforços, però més difícil també, no podia viure. O sigui, es morien. La veritat és que... I més tard o més aviat. Hi han mesures, més endavant, terribles. A Milà, per exemple, en el segle XVII, en una de les pestes del segle XVII, a Milà, un dels ducs de Milà, a la que s'olora una mica que en algun lloc pot haver pesta, fa tapiar les cases, amb tothom a dins. Estiguin bons o malalts. Un mètode radical. Sí, tant, radical. Però malgrat tot hi ha metges que s'acostaven a la població. Aquests metges se'ls coneix molt per la màscara que portaven. Sí, aquesta màscara, que a més és curiosa, perquè a mi per Nadal es munten aquests xiringuitos i es venen coses, no? I sempre hi ha aquestes màscares venecianes, i jo penso, sapigués la gent ben bé el que compra. Aquestes màscares amb aquest pic llarg... Sí, com un bec d'ocell. Sí, com aquest bec, eren màscares inventades a Venècia per la pesta, perquè en aquest bec d'ocell hi posaven roba o cotó, diguem-ne, apretadeta allà dins, no? Impregnat de colònies o de perfums, i amb això purificaven l'aire. O sigui, era una manera de frenar, no?, el possible contagi. Però la imatge també que donava aquest metge, mascarat, vestit de negre, també contribuïa una mica a tot aquest clima de por que hi havia? Sí, però hi ha mesures, o sigui, es prenen mesures, o sigui, els municipis, no?, van prenent mesures precisament perquè s'adonen d'aquesta bogeria col·lectiva, no? O sigui, llavors, doncs, per exemple, prohibeixen, hi ha tot un seguit de prohibicions. Arribaran a prohibir fins i tot les processons, perquè s'adonen que quan hi ha processons, doncs hi ha més contagi. Esclar, la gent s'ajunta, estan tots allà apilotonats, diguem-ne, no? Prohibiran les processions, prohibeixen que l'església toqui a morts, prohibeixen que la gent es vesteixi de negre, els dols, prohibeixen tot un seguit de coses per parar, diguem-ne, per frenar l'esbarament de la gent. Però jo no crec que el frenessin, o sigui, perquè era molt difícil això de frenar. Són mesures, però que la gent igualment està completament... A part, doncs, hi ha tots aquests fenòmens que apareixen en aquesta època que són terribles. O sigui, per exemple, els flagel·lants. Aquests flagel·lants que van caminant per tota Europa, flagel·lant-se i cridant que és la fi del món i que arrepentiu-se. Una mica això es veu en la pel·lícula aquella de Bergman, del Setè segell. Allà està molt ben caracteritzat el moment aquest, no? Però no són només els flagel·lants que són considerats herètics i que l'Església no vol tampoc que hi hagi tot això, no? Però és que tenim sants que fan el mateix. Sant Vicenç Ferrer va amunt i avall predicant que la fi del món, Sí. I és sant, és sant. Bé, parlant de l'expansió d'aquesta malaltia, algunes zones, curiosament, no han estat afectades, algunes potser són més aïllades i menys comunicades amb la resta del continent, però he vist que hi ha una curiositat que seria la ciutat de Milà. Sí, després sí, després, o sigui, la ciutat de Milà, Sardenya també, algunes parts, per exemple, dels Països Baixos,
que no sabem ben bé el per què, no sabem ben bé el per què. Ara, després, per exemple, a Milà, a pestes posteriors sí que li arriben, O sigui que això, perquè després hi ha tot el Manzoni, per exemple, que parla i explica les pestes del 17. O sigui que hi ha èpoques i èpoques, s'ha de delimitar ben bé. Però no acaba de quedar clar. És veritat que no hi arriba, i després hi ha tota una cronologia de l'expansió de la pesta, perquè, esclar, els primers brots els tenim al 1347, diguem-ne, a l'Europa oriental, no? Però tarda 3 o 4 anys en arribar als països nòrdics. Tarda 3 o 4 anys i després es donen coses curiosíssimes. O sigui, per exemple, a Escòcia, els escocesos s'armen completament per envair Anglaterra, aprofitant que Anglaterra està empastada, però s'armen per envair-los, realment per conquerir-los, però no estan a temps perquè resulta que quan menys s'esperen, llavors la pesta ja ha arribat i ja comença a causar baixes en el seu propi exèrcit. O sigui que és realment una situació molt, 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 molt dramàtica. I això jo ho he volgut veure no només segons les cròniques, segons tot això, sinó també com es vivia, perquè jo, diguem-ne, la idea era veure com vivia la gent aquesta gran catàstrofe, no? I aquí... També per extrapolar-la, perquè en realitat després jo parlo de moltes malalties i moltes epidèmies, no? I acabo veient que davant d'una catàstrofe, doncs les reaccions de la gent són semblants al llarg dels segles. O sigui, hi ha reaccions molt semblants, per exemple, amb la sida. D'acord, algunes similituds. Sí, algunes. No dic jo que... Esclar, amb la sida no hi ha hagut ni flagel·lants, ni hi ha hagut res de tot això, però, vull dir, hi ha coses que són pròpies només de l'època. Sí. Ara, de totes maneres, diguem-ne, el substrat últim, allò de buscar un cap de turc, buscar, diguem-ne, algú que tingui la culpa, això amb la sida també s'ha donat. Sí, sí. I a més, aquestes repeticions, no? O sigui, per exemple, la lepra deien que era la transmissió que era una transmissió sexual, que no és veritat, però es creia que era una transmissió sexual. Després, la pesta també es parla de transmissió sexual, que tampoc és veritat. La sífilis sí que és una transmissió sexual, però amb la sida es torna a repetir això. O sigui que hi ha unes constants que quan el pànic ja comença a ser com una mica irracional tot, no? Es torna a donar explicacions molt ancestrals. Bé, tornem a la pesta. Aquí a Catalunya Nord, a Perpinyà, es poden trobar alguns rastres de com s'ha viscut aquesta època? Molt semblant a les d'altres contrades, perquè tampoc tenim una literatura específica del tema, però hem de pensar que es vivia molt semblant a... Sí que tenim diguem-ne, que quan se'ns diu, per exemple, que es va extendre, quan en les cròniques ens diuen que s'ha extès a tal lloc, a tal lloc, a tal lloc, a tal lloc, no? Llavors ens parlen de Mallorca, de València, de Barcelona, de tal, Perpinyà, Montpeller, tal, i llavors van citant, no? Però no et parlen de coses, diguem, específicament diferencials. Per tant, tenien que ser molt semblants. D'acord. I després, per exemple, les reaccions de la gent, a vegades també de caire irracional, aquí a Perpinyà es donen exactament igual que en altres llocs. O sigui, per exemple, quan hi ha els pogroms contra els jueus, en el 1392, o sigui, quan es va a matar els jueus, acusant-los també de transmissors de la pesta, etc., que és més tardà, però bueno, és que ja hi ha hagut molts rebrots i els ànims estan molt encesos. A Perpinyà també passa, a Perpinyà també hi ha atacs contra els jueus.
D'acord, ens queda alguns minuts per acabar. Finalment, hem dit que encara hi ha alguns brots de pesta, molt localitzat en algunes parts del món, però com s'ha anat, no pas extingint, però controlant aquesta malaltia? En realitat va ser una qüestió fortuïta, el que una rata despracés a l'altra. Això no va ser una qüestió provocada ni per la ciència mèdica ni per als coneixements, ni es va fer. Ara, de totes maneres, també s'ha de dir que gràcies, diguem-ne, gràcies potser és una mica fort dir gràcies, però sí, hi ha tota una sèrie de mesures que abans no es prenien, que a partir de la pesta es comencen a prendre, com poden ser, per exemple, el clavegueram a les ciutats. Abans no n'hi havia. O sigui, s'introdueixen moltes mesures d'higiene, però moltes. Després, per exemple, les quarantenes apareixen també en aquesta època. O sigui, totes aquestes mesures aïllen moltes vegades l'enfermetat, encara que, per exemple, quan Camus ens explica la pesta d'Urà a principis del segle XX, doncs ens tornem a trobar amb totes aquestes dificultats, no? Vull dir, és molt recent. Però, de totes maneres, hi ha aquesta qüestió, després hi ha el desplaçament d'una rata per l'altra, que això, com que això és un desplaçament biològic, diguem-ne, doncs ja es trenca també la transmissió aquesta, no? I llavors doncs, és més difícil de contagiar. I després, doncs, evidentment, la medicació, perquè ara tenim tota una sèrie de medicaments que abans no existien. Bueno, però no n'existia cap. A veure, els recursos per fer front a la malaltia són molt minsos. O sigui, el que acostumen a fer són sagnies, és a dir, posen sangoneres i llavors els hi treuen sang, però amb això els debiliten encara molt més. Si estàs infectat i et treuen 2 o 3 litres de sang, doncs, evidentment... Sí, per acabar, Coral Quadrada, què ens queda avui dels rastres de la pesta a casa nostra en la memòria col·lectiva? Penseu que encara la gent se'n recorda bastant? Jo penso que fem coses que a vegades no ens n'enterem massa ben bé perquè les fem i que encara estan. O sigui, hi ha jocs com jocs dels nens, de jugar a la pesta. Hi ha, fins fa no tant, doncs anaven per Setmana Santa, doncs almenys en segons quines parts de Catalunya, el dia de divendres sant anaven a matar jueus. I coses d'aquestes així. O sigui que això està dins d'un folklore, dins d'una memòria, encara que no sapiguem ben bé a què correspon. I després jo crec que, a veure, tot va donar també un impuls a l'art completament diferent. O sigui, hi ha tota la poesia que jo també analitzo, hi ha tota una part de poesia, de literatura, d'escultura, de danses de la mort, danses macabres, tot això, i fins i tot humanitza molt més l'art. O sigui, l'art humanitzat i fins i tot macabre de finals del segle, del gòtic macabre, doncs això també ho tenim com a llegat, evidentment. Doncs el llibre de la pesta de Coral Quadrada, a les edicions Rafael Dalmau, és disponible i el podem retrobar aquí a Perpinyà, per exemple, a la llibreria catalana. Us el recomanem. Avui parlàvem d'aquesta època molt especial per Europa i retrobarem tot això i moltes més coses en aquest llibre. Moltes gràcies, Coral Quadrada, per haver estat amb nosaltres i fer-nos una part històrica de tota aquesta epidèmia que va afectar Europa i una part d'Àsia també al segle XIV. Moltes gràcies i aquest llibre el seguiu presentant. Sí, el seguim presentant. Ara la setmana que ve a Aigua Freda i després ja Tortosa, Granollers, bueno, anem fent, sí, anem fent. Molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies, fins un altre, adeu. Adeu.